En aquest vídeo anem a introduir una eina fonamental que tenim els que treballem en neurociència, com són els atles de l'encefal de diferents espècies. Nosaltres a classe treballarem sobretot en l'atles del cervell del ratolí, però també existeixen altres atles com els atles quemoarquitectònics, que tenim aquí el de la rata, o d'espècies com el pollastre, que també es gasten en investigació. Ens anem a centrar en eh, veure com està construït aquest atles i com ens ajuda a navegar, perquè això no és més que un, un mapa, en les diferents estructures encefàliques del ratolí. En primer lloc, hem de saber que tot mapa té un punt zero i això també és d'aquesta manera en l'atles estereotàxic. El punt zero és un punt que s'anomena bregma. Bregma és el punt en el qual conflueixen les sutures dels ossos parietals i frontals del crani. I serà el nostre punt 0. Totes aquelles parts que estiguen anteriors a bregma estaran assenyalades en les diferents, eh, els diferents plànols que anem a anar veient amb un número positiu. Serà bregma més el que siga en mil·límetres. Aquelles que estiguen posteriors a bregma estaran assenyalades amb un número negatiu. Serà bregma menys el que siga en mil·límetres. Podem veure que el servei del ratolí té uns pocs mil·límetres i per tant eh, tindrem des de més o menys bregma més 4 mil·límetres fins a més o menys bregma menys 6 mil·límetres. Per a construir els diferents plànols d'aquests atles el que s'ha fet ha sigut tallar en plànols coronals, igual que els que hem utilitzat en eh, la pràctica 1 de la dissecció del corder i la pràctica 2 del muntatge de sèries eh, de preparacions histològiques, s'ha agafat el servei del ratolí, com dic, i s'han fet sèries coronals. També té una part l'atles amb sèries sagitals, però això no la gastarem en classe. Seguint aquesta idea, si eh, comencem a eh, observar el nostre atles. Vosaltres teniu disponible en l'aula virtual un, només un extracte, però veieu que l'atles és més gran. Primer tenim una visió sencera, en sagital, de del que és l'encefal de ratolí i veieu que hi ha diferents, eh, com si fos una regla, i aquesta regla ens està marcant els mil·límetres. I com veieu, el punt bregma que hem vist abans està marcat com a 0 ahir. Ara, comencem per la part més anterior i veieu que el primer tall que ens apareix està en un bregma 428 mil·límetres, és un número positiu, com hem dit, per en la part anterior de bregma tenim un número positiu. Això vol dir que aquest tall està localitzat a 428 mil·límetres d'aquest punt, que és el nostre punt zero. I com veieu, el que tenim són els bulbs olfactius, que són una estructura telencefàlica perquè estem en un nivell prou anterior. Si continuem navegant, arribem a una zona molt pareguda de la que ferem en el primer tall en la pràctica 1 de la dissecció de l'encefal de cordera. Així sí, el que veiem és l'encefal. Tenim escorça, tenim subcòrtex i tenim el cos callós. Esta plana ens serveix per explicar com podem llegir l'Atles. A banda de saber el nivell de Bregma, també hem de saber quines estructures estem veient. Com veieu, aquest tall de l'encèfal de ratolí, la preparació histològica la teniu així representada, en aquest tall el que tenim són uns dibuixets amb línies contínues i línies discontínues. Les línies contínues marquen tractes axònics. En aquest cas tenim la comissura anterior, que ja coneguem, i el cos callós, que també coneguem. El, les línies discontínues, el que estan marcant, són les divisions entre diferents àrees, que evidentment sobre la preparació no es veuen, però nosaltres sabem que estan ahí. Per a poder llegir quines àrees són, el que fem és anar a les abreviatures i, per tant, la M1, la busquem així, M1 és el còrtex motor primari, d'acord? I així no podem saber on estem i què estem veient en la nostra preparació. Si anem un poquet més cap a darrere, podem arribar a, a un tall que tinga diencefal, podem observar com els ventricles estan en negre, ventricle, tercer ventricle dorsal, tercer ventricle ventral i ventricles laterals, d'acord? i com, eh, en general, se segueix la estructura que hem comentat de àrees separades amb línies discontínues i tractes fibrilars separats amb línies contínues. Com us he dit, vosaltres tindreu disponible un extracte dels de, eh, talls coronals, però en l'atles eh, real també tenim talls sagitals que ens permetrien una altra visió de l'encefal del eh, ratolí. En les diferents pràctiques anirem fent ús d'aquest atles i recordeu que a l'examen de pràctiques heu de dur el vostre atles imprès. Com vos deia al principi, no només tenim l'atles estereotàxic del ratolí, també, per exemple, tenim a l'abast l'atles eh, de quimia de la rata, o del ratolí, també hi ha un exemplar. En este, en lloc de tindre, eh, de ser un mapa, eh, que simplement ens eh, diu a on estan les diferents zones, tenim eh, els diferents tipus cel·lulars. Per exemple, obrint a l'atxar, així tenim una mostra de neurones que expressen un marcador que es diu calretinina. Si anem a una altra tenim una tinció de tirosina hidroxilasa. La tirosina hidroxilasa és un enzim que marca eh, sinapsis dopaminèrgiques. Així tenim l'estriat amb les seues sinapsis dopaminèrgiques. Estos atles, per tant, ens ajuden a saber no només quines àrees té el cervell o l'encefal, sinó també quin tipus de neurotransmissor, quin tipus de neurones estem trobant en cada una. I com us dic, no només utilitzem eh, rates i ratolins en investigació, l'atles que tenim aquí davant és l'atles del cervell del, del pollastre, que encara que us sembli estrany també es gasta en investigació en, en neuro, i, eh, com veieu, té la mateixa estructura que l'atlès del ratolí, sols que eh, l'encefal de les aus és un poc diferent al dels mamífers, però l'estructura és la mateixa. Tenim unes guies per a poder manejar-nos en les diferents àrees del servei del pollastre. Amb això, espero haver-vos ajudat a introduir aquests atles i continuarem utilitzant-los en classe.